sempre, no? De que tot el que tingui aquí davant, fàcil d'agarrar, ho puc agarrar a la dreta, ho puc agarrar a l'esquerra, si en un moment determinat m'està levantant o que sigui, ho puc agarrar en les dues mans. Si ho porto detrás, depèn d'on ho porto, només és accessible en una mà. A part, si jo estic en una persona i vaig per en terra, tot el que porti aquí en la esquena me destrossarà. Me destrossarà el rellot, me destrossarà la columna, tot el que porti aquí detrás. Si caic, des d'aquí, si caic, tot el que porti aquí detrás, això no ho hagués fet, si hagués portat alguna cosa aquí detrás. A partir d'aquí cadascú i... No, el que no puc col·locar és així, o així parlant, comunicant, me col·loco davant d'esta persona, així no, perquè si estic així i estic una mica distret, a la que em pega una estricta, me n'aniré, o a la que em pega un cop de puny, m'aniré en terra. Llavors, què fem? Els peus separats a l'altura de les espatlles, a l'altura dels ombros, i una miqueta de profunditat, un pas atrás. Això me dona a mi equilibri si aquesta persona m'espenteja, m'aniré una mica a casa o que sigui, però no m'hi aniré cap atrás com un parnillo. Peus separats a l'altura dels ombros i profunditat. Llavors, distància. Jo, en aquesta persona, en aquesta distància, dona'm el DNI. No hi ha cap problema, no tinc per què estar aquí. Que si m'arriba un cop de puny, me'n mitjo. Esta distància. Dona'm el DNI, no sé què, pren, porta. Estic a una distància més segura i en una posició d'alerta, sense estar en cap posició rara. Estic en una posició normal parlant amb aquesta persona. Les mans per damunt de la cintura. Gesticulant, les mans aquí, però sempre, quan jo estic en una persona de la que no m'enfio, vosaltres ja valorareu de qui m'enfieu i de qui no, però quan jo estic en una persona de la que no m'enfio, en aquesta postura i en les mans per damunt de la cintura sempre. Gesticulant, en les mans aquí, aquí, sobretot no cruzes els dits, que ens dona molta d'això parat, però les mans aquí, així, pam, dona el DNI, no sé què, sempre les mans per damunt de la cintura. Per què? Perquè el que aquesta persona vingui per mi, reacciono, si me pega, estic en una situació en la que puc reaccionar ràpid. Estic tranquil, estic parlant amb ell, jo estic tranquil, ell també, però si passa alguna cosa, tinc una reacció, molt més ràpida que si estic així, o si estic així, o si estic així. Sempre, si estem parlant amb algú en la que no m'enfiem, aquesta posició. Treballem una mica d'això, va veurem. I sempre tot el que portem, les armes, a la part de detrás, amb les coses així. Exacte. Que no puguem anar a observar. Això no hi ha de dir al llibre de trio, no és o així o així. Això, el tema és, si soc dreter, si porto les armes, l'arma aquí, l'arma a la defensa aquí, així. I si soc esquerrer, al revés. Ell té accés fàcil a l'arma, me pot impedir que jo tragui. Si em tinc aquí, no. Llança a atacar-nos, Aquesta persona se llança a atacar-nos, l'apagarem i llavors ja de lo que era la posició d'alerta passarem a lo que és la posició de guàrdia. La posició que ja realment hi ha una agressió i ens posem en la postura per a protegir-nos. No deixa de ser la mateixa posició, l'únic que, evidentment, com ens atacarà, ara retrocedirem, intentarem ampliar encara més la distància i el que fem és, des d'esta posició, obrim una miqueta més. No ens posem així, simplement estarem així, en la posició natural, obrim una miqueta més, flexionem genolls, el cos recte i les mans pugen, un dia un instructor, que així es queda molt clar, a protegir la CPU. Pugem aquí dalt, a protegir-nos tota la part del cap, les costelles, en els colzes, tot això. I estem baixant el centre de gravetat per tenir més equilibri en cas d'un atac que sigui, per tenir més capacitat d'aguantar. I és el mateix d'abans, la profunditat, l'amplitud, la profunditat, un pelet més.
un pelet més. Llevant, tot recte. Sobretot, així no. Així no perquè... Jo m'he evitat davant. Així no perquè és molt més fàcil i és molt més fàcil que molt més equilibri. Recte. Simplement, aquí, flexiono, recte i aquí. A partir d'aquí, si m'ataca el que sigui, com de puny el que sigui, des d'aquí, me puc protegir, me puc apartar, des d'aquí. No féssiu això. No féssiu això. Des d'aquí, sempre quan anem cap a una direcció, sigui la direcció que sigui, després això ho treballarem, però sempre va primer el peu que està en Japó. No crucem mai. Al moment que estem cruzant, ens pentegen, ens peguen al moment este, tornarem a terra. Llavors, sempre ara no hem portat primer esta cama. I posició de guarda. Vinga. Recordeu una cosa, la policia no es pega en la gent. Nosaltres no ens peguem en la gent. M'ataca, jo aquí, atrás, policia, enrere, a terra, li dono ordres, lo paro, l'aparto. Jo no em pego en aquesta persona. No, la gent no pot veure és que un policia s'estava donant d'hòsties en un tio al carrer. No, nosaltres no ens donem d'hòsties. Nosaltres apartem, ordenem, atrás. No s'arrambe, atrás. Aquí. Jo no m'estic pegant en ells. Jo aplico unes tècniques. La tècnica d'apartar-lo. Si jo li pego a una persona, si li pego a una persona en els punys, lo normal és que em faci mal. Això és molt més segur. Si realment la lesió del tio és molt forta, li puc arrear pam-pam. Pam-pam, li puc arrear, però li arreo en això, que és el que realment, si ho faig bé, si pego en el taló, amagant bé la mà, amagant bé els dits i pegant en el taló, no hi ha cap perill per a mi. No em trencaré la mica, no em trencaré cap os de la mà. Pegant així, sobretot és molt difícil saber pegar bé, la gent tanca els punts de qualsevol manera, es tanca llavors una manera així, dits tancats, miques obertes. Realment, si un tio vingués i diu que realment ve fort i ve a pegar-me, jo no tinc perquè, li puc pegar aquí, però també li puc pegar, tal com ve, pam, i atrás, en el taló de la mà. És igual d'efectiu, molt més efectiu que pegar-li aquí, l'únic que, clar, llavors ja que us queda clar que aquest home haurà d'anar detingut i almenys ràpidament. Això, sobretot, els punys tancats no, aquí. Atrás, policia, atrás. Si ve, pam, o pam. Ara, practiquem això, pam. Tal com vindrà, si ve com un bou, ni atrás, ni aquí, no hi ha tutia. Mos hem d'apartar. És el que hi ha. Si ve molt fort, aquí. És el mateix, és desplaçament, però ara el que fem és sempre primer la cama que tenim més a prop. Sempre primer la cama que tenim més a prop en què volem anar. Cap a fora i batre 45 graus. I pam, el tio passa i si passa. Si es queda aquí, pam, li agarrem la fenta i com la força d'ell és aquesta, si li queda la fenta, normalment ho desequilibrarem. Des d'aquí, tornem-hi. Pareix fàcil, però què passarà? Llavors, practiquem una miqueta, esta cama i després esta. Ara fem